pi de terra eixuta, lligam damunt la nostra ruta, d'un aspremont i un cel serè. Oh cos vermell, oh barba irusta, dura esta arrel, com nostra fe. Salut, oh pi de la carena, dolç monument de l'horitzó. Salut, marina visió, oh pi menut de nostra arena. Pi venerable a les ermites, entre una font i un vell pedrís, pi de malastre que t'excites tort, esglaiat sobre un avís. Pi que ets conor de nostres passes, en un pendís, nat travesser, pi que en el sot t'estiragasses, per eure el sol, com un xiprer. Pi casolà vora una eixida, que sents el cant dels regarols, pi dins la seva tapaïda alta cucanya d'esquirols. Pi esborifat, que no tens lleure de pentinat un front altiu. Pi sospirant, cenyit de l'eure, i tu, el sortós, que puguis eure al peu la font, a dalt un niu. Amic suau, d'aspres cabells, com savi antic dones consells, i sumptuós com una califa, et fas tot l'any una catifa de tots mateixos pèls vermells. Salut, oh pi de terra eixuta, lligam damunt la nostra ruta d'un aspremont i un cel serè. Oh cos vermell, oh barba hirsuta, dura esta arrel, com nostra fe. Benvinguts a la secció dels arbres i concretament al primer poema que ens trobem, Els nostres pins. El tema d'aquest poema és la personificació dels arbres, deguda a la intenció del poeta de parlar de la diversitat humana. Si ens fixem en la mètrica, trobem versos octosíl·labs agrupats en estrofes de 5 i 4 síl·labes. La rima és consonant i d'art menor. A més, combina rima masculina i femenina, que el que fa és crear un ritme constant en el poema. L'estructura està relacionada amb la cançó, són quartetes i quintetes d'art menor. La tornada, que tanca el poema, i coincideix amb la primera estrofa del poema. Es construeix a partir de la personificació dels arbres, concretament dels pins. A cada pi li correspon un perfil determinat de persona. Carner el que vol és parlar de les diferents personalitats. Fa servir l'antítesi a cada estrofa, ja que contraposa dos pins de característiques molt diferents. Constitueix una estructura paral·lelística, ja que cada estrofa es basa en aquesta contraposició. També trobem una anàfora, quan el poeta repeteix les primeres paraules d'algunes estrofes, sobretot la paraula pi. A la primera estrofa trobem un pi de terra seca, que fa d'enllaç entre la terra i el cel, però està per sobre de les muntanyes. L'arbre està dret pel sentiment de la fe. En la segona estrofa trobem dos pins en llocs oposats, un a la muntanya i l'altre a la costa. En la tercera trobem un pi en una ermita que espera la visita de la gent per deixar de sentir-se sol. L'altre pi és a dalt d'una muntanya i a punt de caure per un abisme, ja que ha nascut tort. Per tant, hi ha una oposició entre els dos. El primer té esperança, mentre que el segon no. En la quarta estrofa trobem un pi enmig del camí, que facilita l'ombra amb les seves branques. L'altre neix en un forat, que és un brívol, i intenta buscar tota l'estona la llum del sol. El compara amb un altre pi alt i estret. En la cinquena estrofa parla d'un pi al costat d'una casa i d'un altre pi en una selva amb altres arbres. En la sisena, el primer pi lluita contra el vent per demostrar la seva força. L'altre pi és més tranquil i es conforma escoltant la font i els ocells de les seves branques. En la setena, trobem una generalització de tots els pins i la vuitena és la tornada que es torna a repetir a l'estrofa primera del poema. Quins recursos utilitza aquí el poeta? Doncs l'autor personifica els pins i parla amb ells descrivint-los segons la seva situació geogràfica.
Per fer les descripcions, utilitza les comparacions amb altres arbres. El recurs més marcat és quan l'autor utilitza l'antítesis per comparar les dues classes de pins. Els pollancs de França. Pollancs de la França de vora els camins, pollancs de les prades, pollancs dels jardins, s'acosten, s'allunyen per cada costat. N'hi ha que travessen o fan un quadrat. És Déu qui els amoixa i és Déu qui els empeny. Tots duen un ordre, tots tenen un seny. Cluent les quintanes i serven tresors. Fent vi amb qui passa li donen esforç. Un dalt s'encimbella primer dels primers. Dos febles s'atansen i proven el beix. D'obscura fontana tres mira el clot, adoren la menta i el seu bromerot. I tots, com la boira lleugers en el vent, fan dolça la terra i el cel més atent. La terra solcada d'ombreig benestant i el cel amb sos núvols de borra brillant. Triomf de l'altura, plaer d'un racó, ells són sentinelles en tot horitzó. I fins si la França fos tota pecat, encara vetllarien l'honor del passat, emblemes on frisen les velles virtuts, més alts que les llances dels dies perduts. I amics graciosos del somni diví, cada un serva un àngel que l'home traí, i en rencs que se diuen com versos rimats, van junts a la missa i a fer de soldats. Bé, la veu que heu sentit és la de Josep Carner. Anem a analitzar el poema Els pollancs de França. El tema d'aquest poema és l'ordre i també és la virtut. Tenim la visió d'un paisatge francès, en què dominen els pollancres. El pollancre és l'arbre que utilitza Carner com a model de seny i ordre per a la humanitat. El poema està dividit en 5 parts. Cada estrofa és una part i les dues últimes són una altra part. La primera part ens descriu aquests arbres, aquests pollancs, i la segona part, els arbres adquireixen unes qualitats humanes i gaudeixen d'una protecció divina. Déu els protegeix perquè representen dues qualitats humanes entre Carner i el noucentisme, que són l'ordre i el seny. A la tercera part trobem la descripció individualitzada amb qualitats humanes. Carner mira de forma positiva la vida i l'arbre més alt és el que té el poder i els altres dos sembla que estan enamorats. En la quarta part, parla dels arbres de forma col·lectiva. Per tant, hi ha una representació d'unió entre la matèria i l'espiritualitat. La natura, doncs, és positiva per efecte dels arbres. En la cinquena i última part, que són les dues últimes estrofes, trobem la lloança als pollancres, que són les representacions de França, però d'una França tradicional, passada, una França idealitzada per Déu. El poema encarna les característiques del noucentisme. És un poema amb to didàctic i, a més, amb una lliçó moral. Les idees noucentistes, l'ordre, el seny, la religió, són transmeses a través dels arbres i a través d'aquesta natura domesticada per l'ésser humà. Si ens fixem en la mètrica, trobem versos d'art major en decasíl·labs i trobem una successió de rodolins amb rima masculina i consonant. El poema té molta sonoritat
i el ritme està molt marcat. És un dia d'hivern sense malícies, i al meu davant, amb sonor fi de mel, omple un vell eucaliptus de carícies tot un gran pany de cel. I que coses mig vela o mig indica, el rengle de xiprers de més a baix, una mica de mar, sols una mica, lluent, dormida com un llargandaix, les oliveres tan enriolades, amb llur petit argent bon companyó, les 3 cases rosades, parlotejant-se al caire del turó. La carretera on llisquen el clergue, l'hortolana i els tramviets corulls, i el punterró del tren, que tot s'ufana d'una dotzena d'ulls. Quan passa el vent gosat, vibra la pols amb un xiulet allargassat, i cada porta sembla que donar cop s'esbravi, però el vell eucaliptus és un savi i no un aixelebrat. Per més que empenyi la ventada, no fa anar mai endoina tot el seu vell tresor. A cada revolada ferrissada, mou un floquet només de penjarelles d'or. Així, davant el tendre paisatge, que ara agita un sobtat exaltament, l'arbre que indica amb gest benèvol mon estatge és com una coqueta que, en l'acompassament d'un ritu sacre, fins en jorn de revolta i de tropell, mou ara el coll on hi ha un fulgor de nacre, ara el pauet ensatinat i vell, o el dit amb un anell. El poema ens mostra tot el que un eucaliptus veu des de la seva porció de costa genovesa. El tema és l'asserenament del jo líric. L'arbre era el que veia des de la finestra de Gènova. Per tant, la presència de l'arbre és benèfica. I què ens transmet la visió que hi té, la visió que té l'arbre? Doncs ens transmet una calma, una pau, una serenor. L'eucaliptus és gran i posa en contacte la terra amb el cel. L'arbre assenyala on viu el poeta. És un element de la seva rutina i serveix al jo líric per descriure-la. El nou destí li sembla bé. Recordem que Carner va anar a Gènova per exercir de cònsol. Està còmode, envoltat d'arbres i gaudint de les vistes. El jo líric personifica l'eucaliptus amb la intenció de descriure la seva actitud serena. A més, fa servir un símil on compara l'arbre amb una noia coqueta. Vaig veure un dia a Makuto i els estic veient encara. 4 cocoters en rengle, aturats davant la mar. Eren sols davant les ones, fills gentils de la claror, com columnes oblidades o fermalls de l'horitzó. S'expandien en llur èxtasi, com si no els veiés ningú. Espaiats, al cel somreien, tots germans, sol cadascú. Ran de terra ja es torçaven, dolçament els sols girats. Els ventalls de 30 reines sostenien delicats. Però patges fora via, ells van créixer amb tant d'alè que sols dees sobre un núvol els ventalls podran haver. 4 cocoters en rengle, sobre el blau, prodigis d'or. Quan jo sigui entre la boira, m'assoleiaran el cor. Arribem a l'últim poema de la secció dels arbres, Els cocoters de Makuto, i veiem que el poema parteix d'una escena que ha quedat fixada en el record del poeta. 4 cocoters davant del mar que va veure a la ciutat de Makuto, a Venezuela. Recordem que durant la seva carrera diplomàtica, Carner va estar molt de temps a l'Amèrica Central.
Per tant, el motiu del poema és una anècdota, un detall de la realitat aparentment intranscendent. El poeta arriba a l'altra ribera de l'Atlàntic i després capta les impressions d'aquell nou paisatge. Per tant, el poema és el record d'aquests cocoters. Pel que fa a la mètrica, trobem 6 quartets de versos heptasíl·labs d'art menor i rima consonant, que alternen versos femenins amb masculins. Podríem dividir el poema en 3 parts. La primera part, que seria la primera estrofa, ens introdueix el record. La segona part, que seria la segona, tercera, quarta, cinquena i sisena estrofa, ens descriu els cocoters. I l'última estrofa ens expressa els sentiments del poeta. Pel que fa a la descripció dels cocoters, es destaca l'ordre en la posició dels arbres. Per tant, veiem aquí una de les característiques del noucentisme, la naturalesa ordenada, civilitzada, aquell ordre clàssic. El poeta descriu la realitat externa per expressar les sensacions que la contemplació li ha provocat. Per tant, hi ha una correspondència entre la natura i les seves inquietuds, fins a establir la relació entre la vida, el sol, la naturalesa i la mort, el més enllà, la boira. Aquesta natura l'alleugerirà en el moment de la seva mort. En els 2 primers versos de l'última estrofa hi ha una numeració que recull les qualitats que s'han destacat. Els punts suspensius i la separació en l'espai marquen un distanciament de temps. Es deixa de banda la descripció del record. Aquí apareix el jo poètic amb una antítesi. Boira, assolellarà. Boira és un valor simbòlic, en contraposició a la llum del sol, que representa la vida. La boira fa intuir i tema la possibilitat del no-res, de la mort. El poeta recorrerà al record dels cocoters, que l'alleugerirà. Pel que fa al llenguatge d'aquest poema, trobem molts mots amb càrrega sensual i espiritual, i a més, la utilització de molts adjectius. Si parlem dels recursos estilístics, trobem una personificació en el quart vers, quan diu aturats davant la mar. Després, en els següents versos, trobem una comparació, quan diu que els cocoters estan com columnes oblidades. També tenim la sensació de soledat, quan diu que eren sols davant les ones. Tornem a tenir una personificació en el vers 11 i 12 i tornem a trobar la soledat. Trobem una metàfora en el vers 15, quan diu els ventalls de 30 reines. És una metàfora de les fulles. I al final trobem el valor simbòlic de la boira i del sol.